Carretera i dron. Avui parem en aquest bellíssim port del Mediterrani. Peníscola, la ciutat més turística de Castelló. El Tard té una tonalitat especial. El far, mentrestant, va fent la gargina i espera la sortida del sol. Quan surt, ho il·lumina tot. De Peníscola se'n parla ja al segle VI abans de Crist. És preciosa, un nucli antic emmurallat espectacular, molt acollidor, ple de cases blanques, carrerets superben cuidats i places molt boniques. Un enclavament romà, musulmà i cristià després de la Reconquesta. Al XV era seu pontifícia durant el cisma d'Occident. El papa Luna va fer d'aquest castell casa seua. El trobem aquí, sentat a la muralla, de bronze, una escultura de més de 2 metres d'alçada que observa en silenci enganxada al castell l'ermita de la Mare de Déu de l'Ermitana. Del 18, que ho mira tot, la plana i el mar des de dalt. El castell que té a la vora és impressionant. Construït al 13 pels templaris, de planta heptagonal, un monument històric artístic nacional, bé d'interès cultural. És un dels monuments històrics més visitats d'Espanya. És molt cuidat, restaurat com nou. Tot és preciós. Però el més espectacular és la part superior, el mirador. Impressionant. Es veu tota la ciutat, l'horitzó i el més enllà. El mar infinit. La torre del campanar de l'ermita de la Verge de l'Ermitana vigila des de dalt. Al costat del castell, el far. Forma part del nucli com una casa més, 11 metres d'alçada. Anem voltant i recorrent espais. Tots guarden la història com el cos de guàrdia. Anem sortint i entrant cap a les cavallerisses. L'estudi de les dependències pontifícies. Anem sortint i entrant. És molt bonic. I entrem a la capella. El Saló del Tron, que és gòtic, la Casa de l'Aigua. Continuem i continuem descobrint espais. L'antic celler, baixem a baix. El Saló del Conclau. Baixem a la presó després. I anem pujant un cop més, des de baix a la presó, cap a fora, a mirar l'entorn. I parem als jardins del castell, l'antic parc d'artilleria. Un lloc idíl·lic, un lloc per gaudir de les meravelloses vistes de la ciutat i del mar. Dos navegants ho vigilen tot. Anem recorrent tots els espais d'aquest espectacular indret. Les fortificacions són del segle XVI. Els navegants els saluden. Tot el parc és preciós, supercuidat. Des d'aquí dalt es combatia la pirateria i els atacs dels que volien fer-se amb aquest litoral. Anem seguint camins i rampes, espais que ens transporten a aquelles restes, com el Polvorí, una exposició que recorda la construcció de la fortalesa, el valor estratègic de tot. Continuem admirant les vistes, els artillers del segle XVI, alerta als enemics, igual que aquests canons, que també estan preparats. Fem la darrera ullada a l'espai, impressionant. Anem baixant pels carrers del casc antic cap al port. Uns carrers acollidors, cuidats, preparats per atendre tothom, plens de colors, llocs per fer un beure, una mossada, una conversa en aquest entorn encantador. Continuem baixant i descobrint bocins d'història a la pedra.
comença a fer-se fosc. El dron puja per recrear-se en el dibuix d'aquesta ciutat de pel·lícula en un entorn encara més espectacular. Diuen que és el plató de cinema més gran del món. S'hi han rodat més de 22 pel·lícules i sèries. La primera va ser Anna Kadova al 1913. La miris d'on la miris, tot et deixa sense paraules. És realment un plató de pel·lícula. I arribem al mar. Els vaixells entren al port, ràpid, sota un cel impressionant. Han de descargar el que han pescat prop de la llotja. La panoràmica d'arribada dels vaixells i les gavines que els van acompanyant sota aquell cel preciós és bellíssima, de postal. Unes imatges que realment valen més que 1000 paraules. Es va fent fosc, a poc. Es va ponent el sol. Anem dient adeu, donant l'última ullada als llocs que hem estat. Els ulls del dron ens permeten fer un passeig des de l'alçada i veure una perspectiva única. Es va fent fosc, a poc. El dron continua recreant-s'hi i es va quedant les imatges bellíssimes d'aquesta ciutat espectacular. No es cansa d'admirar-la, nosaltres tampoc. Els llums de la nit, la transparència de l'aigua, l'horitzó, la foscor, li donen un encant únic, molt especial. Peníscola, com hem vist, és preciosa de dia i és, com estem veient, molt més encara preciosa de nit. Fem una última mirada mentre anem marxant. Adéu, lluna, tornarem.